but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now, paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. I've tried to cut these corners, try to take the easy way. I kept on falling short of something. Bueno, pues este vídeo era para, no sé si habreu donat el compte, que era para donar-vos les gràcies a tots. A tots els nostres pares, als nostres iaies, al meu germà, les meves amigues i nòvies dels amics de Pau. Als amics de Pau per tots els preparatius i per tota la il·lusió en què heu agafat aquest any junt amb vosaltres per compartir aquest dia tan especial amb vosaltres. Moltíssimes gràcies a tots. De part nostra, esperem que vos ho passeu molt bé. Que disfruteu molt, que balleu molt, que mengeu molt, que bebeu molt. I no s'acabeu la barra lliure, per l'amor de Déu. A veure. Amics, amigues, germans. A les meves amigues, a les nòvies dels amics de Pau, a les meves companyes de treball i a tots els que esteu ahí, joder... És que diguis moltes coses. Clar, per això. Va. No li he fet el vídeo. Va. Bueno, va, comença. Bueno, no sé si s'haureu donat compte que este vídeo l'han fet perquè... Merda. Hola. No sé si s'haureu donat compte que este vídeo l'han fet per agrair-vos a tots els que esteu presents. Joder. Agrair-vos a tots els que esteu presents. Tens que callar-te, tocava a mi. Per vindre. Adéu.